Benvolguts. Un any més, Pirineus Televisió em dona l'oportunitat de poder entrar a les vostres llars en aquests dies tan sants, tan joiosos, tan familiars del Nadal, per desitjar-vos, en nom propi, en nom de tots els que formem la diòcesi d'Urgell, unes santes festes del Nadal, de Cap d'Any, d'Epifania, dies bonics, una quinzena, que ara viurem amb molta joia. Avui, dia sant del Nadal del Senyor. Déu envia el seu fill perquè s'apiada de la humanitat i es fa un home realment igual com nosaltres. El Déu creador, el Déu senyor de tota la història, el Déu que ens ha creat a cadascun de nosaltres, que ens espera més enllà de la nostra pròpia mort. Aquest Déu és misericordiós, és ple de bondat, és amor. I aquest Déu ve i no parla, es deixa estimar com un infant que es deixa acollir. La història ens diu que a Betlem no fou acollit i aquells que l'acolliren trobaren llum, trobaren pau, trobaren una vida nova, trobaren una manera nova, ferma, de viure la vida, a semblança de la seva. Ell estimà la pobresa, ell estimà els que no comptaven els ulls dels poderosos, ell nasqué pobre per redimir a tota la humanitat, però amb un amor molt preferencial pels més pobres, pels malalts, pels ancians, pels qui no tenien sostre, per tots els qui pateixen. Per això Nadal és un gran misteri de l'amor de Déu, però és també una gran revelació, una gran llum, que la nostra vida té una gran dignitat. Aquests dies passats jo he pogut visitar la presó, he pogut visitar residències, he pogut visitar amb alguns malalts. A tots, també els que estan bé, és clar que sí, doncs els he desitjat unes santes festes i els he destacat el valor de la seva dignitat. Un pot haver fet moltes males passades, un pot haver fet molts errors a la vida, fins i tot els pot estar pagant, a vegades amb el preu difícil de la seva vida, de la seva llibertat, però té una dignitat molt gran que res ni ningú li podrà prendre. Aquest també és el gran missatge del Nadal. Acabem de viure unes eleccions, ara es tracta de trobar la manera de sortir endavant i de fer que el país sigui gran. Andorra es prepara per un any en què celebrarà, en el 2018, els 25 anys de la seva Constitució, una celebració joiosa, bonica, que tots els andorrans i andorranes també festejarem. Per això, aquests dies de Nadal i sobretot de l'any nou, no ens oblidem dels qui més ens necessiten. Ens va bé refermar aquest missatge d'un Déu que es fa petit i que és amor, i d'un Déu que ens ha revelat la nostra gran dignitat com a fills seus. I després d'aquesta mirada de fe, d'aquesta mirada de dignitat, treballem en el dia de la pau, el dia 1, en què comença l'any, i posarem també ja tots els desitjos pel nou any 2018. Que sigui un any de pau, de trobada amb els altres, de reconciliació, ho necessitem, de tornar a retrobar l'amor, per més que hi hagi discrepàncies d'idees, de maneres de realitzar el present i el futur. Però hem de ser una comunitat unida. Això és el que us desitjo. I en el dia a dia del nou any anirem trobant també aquelles realitats que ens faran persones, que ens faran solidaris, que ens faran capaços d'ajudar, d'estimar en una paraula. Benvolguts, moltes gràcies per deixar-me entrar a la vostra llar. Jo us desitjo pau i benedicció. Prego aquest dia de Nadal i tots els dies que vindran de festes per tots vosaltres, us porto al cor, i us desitjo santes i joioses festes de Nadal i de Cap d'Any.